George Russell Sebold de la biblioteca acull la col·lecció personal de l'erudit nord-americà especialitzat en literatura espanyola dels segles XVIII i XIX. L'estudi del castellà, amb 15 anys, va iniciar en el futur investigador una fascinació per la nostra llengua i literatura, que el van conduir a l'estudi exhaustiu de les obres i els autors del neoclassicisme i del romanticisme: Cadalso, Torres Villarroel, Iriarte o Bécquer. Eixa investigació va donar com a resultat nombrosos llibres, articles, manuals i conferències d'obligat coneixement, molts amb propostes a vegades trencadores i contràries a les visions establides en eixe moment. El domini de la nostra llengua, que va fer servir en totes les seves publicacions, i l'excel·lència del seu treball van ser reconegudes, entre altres distincions, amb el nomenament com a membre corresponent de la Reial Acadèmia de la Llengua el 1993 i amb la investidura com a doctor honoris causa per la Universitat d'Alacant l'any 1984. Va viatjar habitualment a Espanya, particularment a Madrid, on va gaudir de les tertúlies literàries i va aprofitar per a comprar llibres dels segles XVIII i XIX. Aquestes adquisicions van formar una biblioteca temàtica de gran qualitat i van ser la base indispensable per a la seva tasca investigadora. Russell Sebold va mantenir una relació estreta amb el professorat de la Universitat d'Alacant. Va participar en nombroses activitats, congressos, jornades, cursos d'estiu, etc., que li van permetre valorar i apreciar aquesta institució. Per això, l'any 1990 va comunicar a la Universitat d'Alacant la voluntat de llegar la seva col·lecció de llibres antics i moderns. A canvi, la universitat hauria de mantenir tot el conjunt agrupat amb la finalitat de garantir la integritat d'una col·lecció tan especialitzada i poder identificar clarament el seu llegat bibliogràfic. Després de la seva mort, el 2014, la biblioteca personal es va traslladar des de Pennsilvània fins a Espanya. El desig de Sebold es va complir l'any 2016, amb la inauguració en la Biblioteca de Filosofia i Lletres de la sala d'investigadors que porta el seu nom. La seva viuda, Jane Sebold, va dir que estava devanida, que els llibres de Bath tornaren a Espanya, un país, una llengua i una cultura que ell va estimar, el lloc que va donar sentit a la seva llarga vida. Amb l'objectiu de preservar la part més valuosa de la seva col·lecció i facilitar-ne la consulta, s'han digitalitzat els llibres del fons antic. La Biblioteca Virtual Miguel de Cervantes ofereix un portal d'autor sobre Russell Sebold i la Biblioteca Universitària disposa d'una pàgina web dedicada a aquest hispanista.